Home, crec que avui és un dia històric, i de fet estrenem un circuit que és una instal·lació, jo crec que bandera, amb tot el que significa per l'esport del motor català. S'ha de reconèixer que tant per part del circuit com de la federació hem fet grans esforços perquè aquest dia, perquè això arribés a bon terme, i em sembla que tot s'està desenvolupant d'una manera exemplar i que estem tots realment, francament, molt contents. Maquíssima, molt tècnica, és una pista on es veu les mans del pilot. Malgrat les pujades i baixades que podia semblar que la mecànica pot ser fonamental, que ho és, sempre amb l'esport del motor, però potser menys per al fet que el ser tan tècnic fa que les mans de cada pilot marquin les diferències i, home, francament, molt maco. Potser sí que encara hem de treballar una mica més, amb adequar-lo a especificacions de cotxes, treballar més sobre els pianos, treballar sobre algunes àrees de seguretat, però penso que l'estrena d'avui la fem amb bona nota. Per nosaltres és fonamental, de fet, les bones relacions han estat sempre, no? Però penso que ara tenim un nexe en comú, que és el parc motor de Castellolí, i ara el que hem de fer és treballar junts per donar-li més contingut, si cal, a aquesta pista. Així és, doncs l'any que ve ja hi ha programades 2 curses del Campionat de Catalunya, 2 curses d'aficionats i una cursa de Campionat d'Espanya, que si mal no recordo serà el 10 de novembre. Per tant, la instal·lació aquesta, a partir d'ara, començarà a créixer cada dia més. Estic content per la resposta dels corredors, que tothom ho ha alabat molt. És molt difícil a la primera que no hi hagin fallos. Jo ja crec que n'hi ha, però els corregirem i hem de procurar que sigui una instal·lació molt aprofitable per tots els pilots nostres. Això mateix. I ara ja us puc anunciar que és novetat d'ahir. Vaig signar amb una finca que tenim aquí a la nostra esquerra de 100 hectàrees més que seran destinades exclusivament a l'enduro i el trial. Per tant, el parc motor acaba de créixer moltíssim. Des de la signatura d'ahir tenim una muntanya que es diu l'Empedrat, que farà molt bona feina per a la gent del trial, i més de 30 hectàrees amb uns camps per l'enduro, que també el compaginarem amb els 4x4 i els cotxes de rally i ride. D'acord? Per tant, ara el parc motor puc dir que és una instal·lació única al món amb la quantitat d'hectàrees que estarem sobre el voltant de les 300. Sí, és vital que les 2 federacions anem de la mà. Jo els vull agrair la confiança que han tingut amb nosaltres. Ara vinc de veure un tros, perquè m'he anat repartint, vinc de veure un tros de la velocitat de cotxes, és molt espectacular, és molt maco, i també la gent estem escoltant tots els consells de cotxe. Jo coneixia més a les motos i els cotxes no ho coneixia tant, però hem afinat molt i crec que amb poques millores tindrem un circuit molt bo per als cotxes de fórmula. Els altres ja estaven contents, però avui hem inaugurat els fórmules i han anat tot molt bé. L'any que ve podem aconseguir una homologació de poder entrenar cotxes de fórmula grossos ja. Per tant, era el que es perseguia. El que passa que primer havíem de començar per anar provant com es desenvolupava tot. Ara ja tenim les referències, el que ens han dit, i no ens equivocarem.